ja ho veus? Ai, sí! És a casa on s'han de quedar, cony? No ho veus o què? Quin mal aire, Miquel, quin mal aire. Veies que d'aquí 4 dies no hi tinguis la de casa, tios. A mi les dones m'agraden dones que fotin pudor de fadella, ho entens? I a qui dispararies, aquí? A tots els covards que van entrar el 4 de febrer. M'esperaria dalt, a Vista Alegre, i els dispararia un a un. Per què només lluiten els homes a la guerra? De veritat? De veritat creus que només hi lluiten els homes a la guerra? Què creus que estem fent? Això és una lluita, Tresona. Des de que ens aixequem fins que ens en anem a dormir. Si t'ho dic és pel teu bé, no hi tinc cap obligació. Aunque la verdad que son mucha hora de pie y a una se le hinchan los pies. Pero bueno, ya nos iremos acostumbrando, I tu què faràs? ¿Y tú qué faràs? Tu? Què? Què faràs a partir d'ara? Començo dilluns en una palleria a Vic.